Ciao, buongiorno a tutti. Per la gent de Lampedusa el mar sempre ha sigut un amic, una font de vida per guanyar-se la vida pescant, i tot allò que arriba del mar és benvingut. Per això ells acullen tota la gent que arriba. I la pena és que, en canvi, el mar, que és font de vida, avui en dia s'ha convertit en una tomba. I això és molt trist, perquè aquesta desgràcia després s'ha fet servir, el que deia abans, per motius polítics, i en comptes de solucionar les coses, o sigui, es fan servir per interessos partidaris. Sí. E noi abbiamo sempre accolto, ma dico Lampedusa, ma la Sicilia, ma l'Italia tutta ha accolto queste persone. Io dico che Lampedusa, ma Lampedusa viva Dio è Italia. Lampedusa ha fatto onore alla Sicilia, ha fatto onore all'Italia, ha fatto onore all'Europa, ma ha fatto onore all'umanità intera. Sí, que Lampedusa, clar, és un lloc hospital, acollidor, com és Itàlia i com hauria de ser Europa, i en aquest sentit el fet de ser tan acollidors ha sigut és un honor per Lampedusa, per Sicília, per Itàlia, i és motiu d'orgull. Jo, de vegades, quan he pujat al metro i hi ha una persona musulmana, per exemple, amb el mocador que porten al cap, o amb un aspecte que no m'ha agradat molt, he sentit por, perquè por no, sinó respecte, no? És com que no em vull apropar massa a ell, i això no hauria de ser així, perquè aquella persona potser és un home de puta mare i m'equivoco en el que penso. Estem fent un projecte sobre els refugiats i vam entrevistar un metge de Lampedusa que es diu Pietro Bartolo. Va decidir ajudar els refugiats que venien amb pateres. Té 62 anys. Essere, come dire, visti e trattati come esseri umani, perché fino a poco tempo prima non sono stati trattati come esseri umani, ma sono stati trattati peggio degli animali, soprattutto in Libia, dove vengono torturati, seviziati, violentate, le donne, pensa, tutte violentate. E poi continuiamo. Ok. Diu que la gent vol ser tractada com a persona perquè venen d'una realitat, sobretot els que arriben de Líbia, on els torturen, les dones són violades. Llavors el primer que volen quan arriben a Lampedusa és ser tractats com éssers humans, no com animals, che è il che come animali o dei numeri, sì. O dei numeri, non sono numeri, sono esseri umani come noi, donne, bambini, persone che hanno subito delle atrocità, che scappano dal loro paese perché sono costrette, non perché vogliono andare via, sono costrette dalla guerra, dalle persecuzioni, dalla miseria, dalla fame. Sí, és gent que fuig dels seus països no perquè vulguin marxar, han de marxar per raons de guerres, per pobresa, per necessitat de la veritat, o sigui, per buscar salvar la vida. Per salvarsi la vita e per vivere una vita dignitosa, perché tutti abbiamo il diritto di vivere una vita dignitosa, tutti, non c'è differenza di colore. Sí, el que volen és viure una vida digna, que tothom té dret a viure una vida digna i no té res a veure la raça ni el color, i és un dret que té tothom.
feia que el que explicava ho veiessis d'una altra perspectiva, perquè la gent que estem aquí ho veiem a través de les notícies, però ell ho transmetia com en primera persona. Els ajuda com a establir-se allà, a trobar... Bueno, hi ha alguns que els té uns dies a casa seva, una temporada. El que necessiten és afecte i atenció. Per telèfon hi va vindre un amic del Joan Puig, que és traductor italià-català, i ens va traduir el que deia. Va arribar un vaixell allà, a Lampedusa. 360 noies, homes, dones que van arribar morts al vaixell. La veritat és que va ser molt impactant, això. És molt interessant, perquè sí, és un heroi. Impacta, no? Ràbia, no? Ràbia. Per què no puc estar jo allà ajudant? Va fer un naufragi i van morir molts nens. I quan ell examinava els cadàvers, estaven tots perpinats, tots ben bonics i no van poder arribar. Que ell fa les autòpsies perquè no només són números, com diuen a les notícies, que tenen nom, cognom. Estoy a punto de llorar, así que ya está. Responsabilità, è un nostro dovere aiutare chi ha bisogno di aiuto, anche perché se queste persone scappano via dai loro paesi per le guerre, per la fame, per la violenza, per tutto quello, la responsabilità è anche la nostra, perché noi abbiamo determinato quelle condizioni in Africa, abbiamo derubato in tutti questi anni, nei secoli, li abbiamo derubati, li abbiamo sfruttati, abbiamo fatto di tutto, ci siamo arricchiti alle loro spalle e adesso se loro vengono dalla nostra parte noi abbiamo la responsabilità ma soprattutto il dovere di accoglierli e di aiutarli. D'accordo. Diu que tenim el deure d'acollir aquesta gent i d'ajudar-la, perquè si venen als nostres països és perquè també nosaltres hem creat les condicions perquè hagin de fugir dels seus països, perquè els hem saquejat, els hem tret totes les riqueses que tenien. Llavors el mínim que podem fer, la responsabilitat moral que tenim, és ajudar-los, ja que s'han vist obligats a venir als nostres països. Diuen, sí, tenim que ajudar molta gent, no sé què, però no fan res. És que les paraules se les emporta el vent, perquè una altra cosa no. Molta gent diu i ningú fa. I arriben aquí i els posen en un camp de refugiats. Em sembla fatal, això. Que ara estan patint una guerra com nosaltres la vam patir abans i a nosaltres ens van ajudar i per què nosaltres no podem ajudar la gent que... És que... No sé. Tots som iguals, no sé, per què una persona és refugiada, és una persona inferior i una persona que viu al primer món és millor, no ho sé, és com tots som igual i no té ninguna importància, son personas y no importantes. Es que ahora mismo imaginar que estamos aquí en la playa y que mucha gente está ahí en el mar Mediterráneo intentando sobrevivir. Joder, duele. Hi ha molta gent que no es dona compte del que està passant i no sap la gravetat de l'assumpte, que hem de lluitar tots. Intentaré explicar-li als nens de diferents instituts o de la meva edat el que està passant en aquest mar. En plan, que els països, per exemple, que estan més desenvolupats no han de ser egoistes i han d'acollir. Nosotros deberíamos acoger a los inmigrantes, porque ponte tú en su piel. ¿Qué haces cuando estás en un país que está en guerra y no tienes oportunidades? Las intentas buscar donde puedes. No pueden ser acogidos con mucho cariño y además que se lo merecen todo el mundo, porque nosotros también algún día no sabemos qué día cualquiera de esta vida puede que estés tú también en la misma piel. Que dialogant obtenim els dos punts de vista diferents, que puguem arribar a un acord. Un'enormità, una guerra. Sí, l'experiència més forta va ser el 3 d'octubre del 2013, has detto? Sì, 2013, il 3 di ottobre. Del 3 d'octubre de 2013, quan es va morir 368 persones. És a dir, va ser com la guerra i va ser l'experiència més forta, més dura. Aquesta és la més forta perquè pràcticament aquesta gent havia arribat, estaven a 300 metres del port, ja s'estaven preparant per baixar, les mares havien pentinat els nens,
els havien arreglat perquè ja estaven a terra, i clar, després diu que haver de fer les inspeccions als cadàvers i veure aquesta gent que s'havia preparat, que ja estava, va ser molt fort, molt dur. Han de mirar el color dels ulls per fer la fitxa de la persona, del cadàver, perquè no són números, són persones. Llavors és una manera també de donar dignitat a la persona, encara que estigui morta. I que sempre, com que acabem agafant fragments del pensament de l'altra persona i l'incloem en el nostre i formem una nova opinió, que és més completa i variada. Què diferències tenen amb mi? Ninguna, som iguals. Experiències noves, coneixements nous, t'aporta moltes coses. Però sí que hi ha diferències culturals i tot això, lingüístiques. La vida que han viscut ells mai la tindrem nosaltres, igual que a l'inrevés. És a dir, la duresa i la saviesa que tenen ells ara els fa apreciar molt el que tenim nosaltres, que normalment ho subestimem. A la televisió que crec que tothom pensa que és algo normal. Això s'ha convertit en una cosa normalitzada degut a que ningú fa res per intentar ajudar aquelles persones que de veritat ho necessiten. S'ha convertit en un món un tant egoista. El que passa ara és la conseqüència del que va passar, de la història d'abans. Coses que fem abans sempre tenen conseqüència, llavors això que està passant ara és simplement una conseqüència. No aprenem de la història, sinó que tornem a fer els errors d'abans. Vivim en un món on els diners i el poder són el més important, ja no es valoren els valors morals. Penses que està molt lluny, que aquí no passa i que et dona igual. Com no és aquí... Sí que hi ha moltes coses que ens toquen de prop i per això estem fent això, per intentar a la gent que s'ho presentem canviar-li la visió. Si tothom units poguéssim lluitar contra aquest món que està sent molt injust. En general, jo penso que sí que hi ha persones que de veritat es preocupen per aquests problemes, però són una minoria tan petita que no es fan escoltar. I és veritat que hi ha molts interessos per mig que finalment el que fan és tapar aquelles coses que de veritat són importants. Hem de tenir aquell valor moral de saber cooperar entre tots. Com que passa tant, ens hem acostumat com a buscar una excusa per la qual passa per no fer front a les catàstrofes que estan succeint. Per què a la nostra edat no podem ajudar? Estan conscienciant a la persona sobre el que està passant en el món. Contribuint a la causa. A mi m'emociona molt parlar amb el Pietro perquè no tots els dies ens explica una persona el que està vivint cada dia. Se li moren la gent a les mans i que no pot fer res. Nosaltres estem aquí mirant-lo des de la tele i a la tele no ens ho diuen, com que ho amaguen una mica, saps? Perquè ha sigut una experiència molt, aclaparidora, perquè tantes emocions al cop, parlar amb ell directament, reflexionar, llegir el llibre. Conscienciar la gent que el que està succeint no és cosa d'ell, sinó cosa de tothom, que hem d'ajudar d'una manera o una altra. Jo vull un canvi de la gent i que es doni compte de la gravetat de la situació, s'acabi aviant. I que se quedin al cap que això no és la nostra guerra, també. Intentessin sentir el que senten ells. El que t'estan contant, intentar entendre-ho i comprendre-ho i a partir d'aquí fer alguna cosa. Siguin conscients del que està passant en aquest món d'ara i que els refugiats són persones com nosaltres i com tothom. I espero que llegeixin aquest llibre i que els agradi i és una molt bona experiència. Jo espero haver-vos fet reflexionar i que només poseu de la vostra part explicar-lo a la gent, parlant-lo, compartint vídeos, que tothom s'enteri del que està passant al món. Io spero che finisca presto, non domani, ieri.